L'Estia Menorca va superar l'Almansa en tots els apartats des del salt inicial. El primer quart ja guanyava de 16 punts. L'equip de Rubén Perelló reaccionà des de la defensa per arribar viu al descans, només 8 punts avall. Però el tercer parcial va ser una altra exhibició local. Els 12 jugadors que van saltar a pista van anotar, fins tenir un màxim avantatge de 25 punts. Enmig de la festa, Dubio Keke es guanyava l'afició amb un debut d'impacte. Crec que encara li podem treure més suc i més profit, però sens dubte no. Tenia allà darrere algú que en defensa doncs, tapa penetracions i a davant sapigué doncs, que pot jugar per sobre l'aro i així crear més espais, doncs sens dubte ens dona confiança, per això l'hem portat. El pivot va posar 5 taps i va fer 3 esmaixades. Ricky Pack va ser el màxim anotador menorquí amb 14 punts.